Un dels esportistes més reconeguts i famosos del nostre país, l'expresident del govern José María Aznar, quines abdominals, després de fomentar el pàdel i portar-lo a nivells internacionals, ara ha decidit fomentar un nou esport, el plàtel. Després de llançar a la fama un esport com el pàdel, l'expresident del govern, José María Aznar, pretén ara fomentar un nou esport anomenat plàtel. Si el primer és una variant de pales de platja, aquesta nova modalitat esportiva és similar al llançament d'un platillo. L'esport, molt estès en països com França o Anglaterra, consisteix en llançar un plat volador a la pista del rival, fins que un dels dos li cau al terra. En aquest cas, el plat pot rebotar en les parets laterals i a la paret del fons, però no pot caure abans de les xancletes ubicades al centre de la pista. Sí, miri vostè. El plàtel és un esport que, ve de temps immemorials. Es jugava ja a la platja amb el platillo tal, el que passa que ara el que hem fet és ficar la normativa de que, fiquem unes parets de vidre, el plat pot rebotar en el vidre abans de que l'agafis, i, és un esport que ha anat entrant amb molta força en molts països, i aquí, està començant a arrelar. Miri vostè, està començant a arrelar. Sí, està començant a arrelar. A veure si triomfa tant com el pàdel. Vist l'èxit obtingut pel pàdel, són molts els clubs esportius que s'han interessat en construir pistes de plàtel per posicionar-se davant d'un nou boom esportiu, previst a partir del 2015.